Dilluns de festa major a nivell esportiu és sinònim del partit de la confrontació esportiva entre els mitjans de comunicació de Terrassa i la Corporació Municipal. Un partit on habitualment hi ha una paraula que és clau, que és l'intrusisme, és a dir, quan es veu que no hi ha la veracitat ni l'autenticitat en els equips de la Corporació Municipal. Però això, tot seguit, ara ho anem a esbrinar amb el regidor d'Esports, amb l'Alfredo Vega. Què tal, Alfredo? Bon dia. Molt bon dia. Com estem de cara a preparar aquest partit de confrontació? Bueno, aquest ja sabem que cada any vosaltres presenteu la premsa un equip de becaris en el que difícilment podem lluitar un equip dels polítics que sembla més de la tercera edat que no un equip de futbol. Vull dir que ja comencem en aquesta diferència d'edat. Nosaltres en la defensa ja superem tot l'equip, només en la defensa, i evidentment estem en inferioritat de condicions, però evidentment la millor tècnica, el millor coneixement d'aquest esport normalment es porta a guanyar aquests partits. Sempre és parlar abans d'hora, sempre pot tenir les seves conseqüències després, però anem a rebatre les paraules de l'Alfredo Vega amb Òscar Periques com a responsable dels mitjans de comunicació, portaveu. Bon dia, Òscar. Què tal? Bon dia, Joan. Bé, has escoltat l'Alfredo parlar. Jo encara haig de conèixer bé tota la Corporació Municipal, però em veig de pocs de polítics avui. Sí. El discurs de l'Alfredo és un discurs que no és nou. No és nou. Nosaltres, evidentment, sí, juguem becaris, que els hi falta un any per llicenciar-se, però és l'acord al que vam arribar ja fa molts anys, és un acord tàcit i no escrit. Estan a les bases d'aquest partit, per tant les podem anar a buscar quan ells vulguin. Això sí, compto dos regidors, el senyor Alfredo Vega i el senyor Gabriel Turmo, si no m'equivoco. Javier Ruiz, em sembla que també està... No, però és de la corporació. Podríem acceptar Pulpo com animal de companyia. Podíem acceptar-ho, però el que també és una llàstima és que aquest any, que ha entrat gent jove a l'Ajuntament i demés, doncs que tampoc estiguin representats aquí i que un cop més doncs l'Alfredo i el Gavi, en aquest cas, siguin els dos únics representants de la corporació. Sí, perquè són uns habituals, però sí que és veritat, després, ja veuran vostès després en el bàsquet, també pocs polítics en el bàsquet. Alguns sí que són, hem vist a Miquel Samper, amb Dani Nar, però hem vist a Xavi Ruiz, estem parlant d'un exjugador del Barça, de 2 metres, que és fàcilment... Bé, l'intrusisme és habitual, Òscar. És molt habitual. El que no havia passat mai, i amb això de les xarxes socials, doncs sembla que són aquestes menes de provocacions que, doncs, abans del partit sempre van buscant una miqueta, doncs, posar-te nerviós, i fins ara no havien caigut en això, i aquest any han caigut en això, sí. Bé, el que és molt important és que... Demanaria en un mínim d'objectivitat, perquè portem 3 minuts, 2 i mig, els ha tingut el representant de la premsa, i jo he estat aquí callat, i aguantant aquest varapal que, evidentment, nosaltres no compartim aquesta visió. És veritat, hi ha molta gent jove a l'Ajuntament, dels polítics, deu ser que s'estan preparant per la propera edició. Aquest any els ha agafat una mica de sorpresa i, bueno, segur que el proper any doncs sí que tindran presència. Aquest any doncs sembla que de moment no hi són. Però, en tot cas, nosaltres portem doncs uns reforços per fer equip, perquè és veritat que, si no, no tindrien equip. Però són reforços que estan dins de l'àmbit mitja directiva del Terrassa. Bueno, de l'antiga directiva. No, Terrassa, entrar en qui és la directiva, crec que millor que ho deixem per una altra entrevista. El més important, sobretot a les portes de les vacances de molts dels que estan aquí al terreny de joc, és que hi hagi esportivitat, que no hi hagi joc brut, que tothom surtin totalment il·lesos, que surtin perfectament, i després a compartir l'esmorzar, que és el més important. Això, el millor de tot, és la convivència i el bon ambient. Jo espero que, sobretot la premsa, que veniu una mica escalfats després de veure aquest lloc de la Copa Amèrica, que heu seguit molt a prop, i que la esportivitat que nosaltres assegurem de sortida sigui la dada més rellevant d'aquest torneig, que esperem guanyar, evidentment. Bueno, us deixo, que ja estan fent la foto. Vinga, gràcies, Alfredo, gràcies, Òscar. Moltes gràcies. Sort. A tu. Vinga, va. Allà van ja els companys a fer-se la foto. I el més important, un jugador a tenir en compte, que segurament aquest any és molt important, el que hi ha aquí dalt, el sol. Avui serà decisiu, evidentment, en aquest partit entre la Corporació Municipal i els mitjans de comunicació de Terrassa. Anem a veure el resultat, anem a veure una miqueta de futbol, després marxem a veure l'esport de la Cistella. Hey!
Cada cop que recaic, febril i angoixant, apàtic i sense fe. Crec que tot s'ha acabat. L'últim partit de la confrontació esportiva és el de l'esport de la Cistella, el bàsquet. Ha acabat ara mateix el partit entre els mitjans de comunicació i la corporació municipal. La cosa molt ajustada, evidentment hi ha hagut una miqueta de barreja de tot, aquí hi ha hagut gent que no són ni tècnics, ni polítics, ni tampoc són periodistes, però el més important era que s'havia de passar molt bé avui dilluns de Festa Major. El resultat ha sigut molt ajustat, no el direm, perquè jo crec que ha sigut més o menys 50-50. Jordi Guillem, representant de la premsa, què tal, com estem? Molt bé, bon dia. Bé, ha sigut un partit allò igualat i jo crec que la premsa pot sortir orgullosa de la pista perquè ha pogut donar una miqueta el do de pit, no?, en aquest partit. Sí, ha sigut l'únic equip que ha proposat alguna cosa. Ells simplement s'han dedicat a donar cops i fer. Bueno, jo el que he vist aquí, molta gent jove en l'equip dels polítics. Sí, no, i en el nostre també. Passa que, com tu deies abans, pocs polítics. Han començat amb un cinc inicial ple de polítics i després s'ha anat diluint una mica. Quan han vist que el marcador anava molt en contra d'ells és quan han decidit fer una miqueta de moviment de banqueta. Exacte, sí, al final han acabat guanyant per això. Anem per part dels representants de la corporació municipal. No m'estic equivocant, és Dani Nart. Dani Nart, tothom el coneix. Ha fet dos triples, a més a més. Dani Nart, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Fins ara t'havíem vist jugar a waterpolo, t'hem vist nedar, t'hem vist jugar a pàdel, però no a bàsquet. No està malament, eh? No, a més, a bàsquet, com ho puguem veure, és inescut pel bàsquet. I a més, també dic que ens mereixíem guanyar i hem merescut guanyar. I a més, no, tant, no està tan ajustat com tu dius, hi ha hagut una holgura bastant més, que, bueno, que al final hem tingut que fer uns canvis, hem tingut que treure membres de corporació doncs, per poder donar una mica de joc als membres de la premsa. Com has vist? Perquè en els últims anys aquesta legislatura ha estat caracteritzada per la poca presència política als terrenys de joc, en futbol i a la pista. Com has vist aquest any? Fa tot just uns mesos que o unes setmanes que s'ha format una miqueta ja els regidors, tot el que és la corporació. Com has vist això? Hi ha hagut presència política? Sí, i tant. I jo crec que amb el temps cada cop n'hi haurà més. Serà una legislatura molt, molt esportiva. A més, l'experiència que hem tingut avui és que fas esport, surts molt més content i segurament t'ho exigines molt més i les relacions amb la premsa deixen de ser tan tenses com acostumen a ser habitualment. Home, tensa, portem unes setmanes encara, no? Tenses encara no. Bueno, el que hem d'intentar és això, que siguin esportives, unes relacions esportives. Ja. Com a representant de la corporació, però evidentment una persona d'aigua, estàs a casa teva, estàs a l'àrea olímpica, l'any que ve continuarà havent-hi les dues propostes esportives?
L'any que ve el que intentarem és portar l'esport, la confrontació esportiva, portar-la a l'aigua. Jo crec que amb la temperatura que feia avui, jo crec que tots haguéssim agraït estar dins a l'aigua. Hi ha diverses disciplines que es poden fer dins a l'aigua. Estàvem parlant de sincronitzada, i el Miquel Samper doncs es defineix com un gran nedador de sincronitzada. I després també, bueno, hi ha altres disciplines que podem fer, waterpolo també. I la proposta d'anar a l'espa, no com a zona... Encabat. Com a zona aquàtica. Això encabat. A la zona lúdica no podíem fer-ho, a la zona lúdica relaxar-se una miqueta. Això els membres de la premsa, que ho necessitaran després d'enfrontar-se amb el consistori. Bé, tot un plaer tenir-te avui al costat de la corporació i el que és sempre, per acabar el reportatge, una encaixada de mans entre la premsa, sobretot que es vegi l'esportivitat per sobre de tot. Doncs, tot i així, ha sigut tot molt igualat, no hi ha hagut ni guanyadors ni ningú ha perdut, vull dir que tot ha sigut molt, molt igualat, i la qüestió que el més important és el que ve a continuació, que és com un recupera forces després de tant d'esforç físic. Tercer temps. Fins la propera, fins l'any que ve. M'he trobat en un record.